algú ha tingut una primera crisi epilèptica, el primer que fem és saber si és una crisi epilèptica o si és una crisi d'una altra cosa, i podem confondre'ns a vegades amb baixades de tensió, que en diem lipotímies, amb baixades de sucre, amb alteracions d'ions i a vegades amb coses que són com angoixa, crisi d'ansietat. Però si algú té una primera crisi epilèptica, el que hem de saber és si aquesta crisi és no provocada o si és provocada. Què vol dir que una crisi és provocada? Vol dir que és degut a un motiu. Quin motiu pot ser? Pues que m'he pres una droga. Si prenc cocaïna em pot agafar una crisi. I és una crisi que no implica que jo tingui epilèpsia. L'únic que he de fer és no tornar-la a prendre. O si em prenc algun medicament, hi ha alguns medicaments que poden donar crisis epilèptiques. A vegades són crisis provocades per altres motius més complexes. M'he donat un cop molt fort al cap i he tingut una crisi. Tot això no implica que jo després hagi de tornar a tenir crisis. Llavors, per això en diem crisi provocada, i en les primeres crisis provocades no donem mai tractament. Quan donem tractament? Quan un té una crisi no provocada. Vol dir que potser sí que no ha dormit, que eren factors predisponents, potser sí que, si és una noia, té la menstruació, però no hi ha un motiu que expliqui que ha tingut crisi. Si tens una crisi no provocada, llavors és quan fem una sèrie de proves per saber si tens risc de tornar a tenir més crisis o no. La definició d'epilèpsia que fem servir de tota la vida és: un té epilèpsia si ha tingut 2 crisis no provocades separades 24 hores en el temps. O bé, si has tingut una crisi no provocada i, a més, en una de les proves, que és l'electroencefalograma, tens el que diem els metges, els neuròlegs, activitat epileptiforme intercrítica. Perquè si et passa això, una crisi i un EEG patològic, el risc de tenir una següent crisi és superior al 60%. En aquest moment comencem a donar medicació.